Volíem agrair molt sincerament en nom de l'Ajuntament de Vic, doncs, a la Universitat de Vic per haver impulsat aquest projecte europeu i haver escollit, doncs, Vic com a una de les ciutats i barris per poder fer aquesta prova, aquest projecte de recerca. Aquesta tarifa plana que tothom igual quan se'ns demana un esforç a nivell de societat, que hem de caminar cap a generar menys residus, a seleccionar-los millor, no és un sistema just repercutir els costos per igual a tota la població. Hem d'aconseguir aquest sistema de pagament per generació, fet que permetrà que el sistema, doncs, millori més ràpidament. I aquest projecte, doncs, ajuda a això perquè estem introduint tecnologia en els contenidors, per tant és el que ens permet evitar que s'aboqui malament el residu i conèixer, doncs, els índexs de participació de cada fracció i de cada domicili.